moció que presenta el grup municipal Aliança Catalana, moció per declarar persones no grates als condemnats islamistes del 17 d'agost de 2017. Abans de ser batllessa de Ripoll, l'any 2022, vaig presentar una moció molt semblant a aquesta. Per vergonya seva i gràcia del cordó sanitari, tots hi van votar en contra. Avui tenien l'oportunitat de corregir aquell error i ho han fet. No podien donar-me, evidentment, la raó al 100% i han presentat una esmena al meu text desvirtuant-lo, però han mantingut els acords. Avui els assassins islamistes seran proclamats persones no grates a la vila de Ripoll i es demanarà que no tinguin accés a subvencions, ajudes públiques ni bonificacions. Avui es donarà suport als familiars de les víctimes en la lluita per aconseguir justícia. Independentment de les modificacions que han fet, és una victòria. Una victòria que els ripollesos ens mereixíem i que les víctimes dels atemptats i els seus familiars i amics esperaven. No importen les seves esmenes. El que importa és que finalment el cordó sanitari es fa a qui s'hauria d'haver fet de bon principi, el fonamentalisme islàmic. Votarem, evidentment, en contra de les esmenes que han fet i a favor de la nostra moció, que castrada i tot fa honor a les víctimes. Visca Ripoll i visca Catalunya.